Ací teniu la part de baix dels forns. La part més baixa és la cendrera. És on es fa el foc. El dau és la cambra inferior, aquest cercle que teniu enmig. I es troba semienterrat 1 metre per baix de la boca d'alimentació. El combustible preferit ací a la Real Fàbrica no és la Chen, no, tranquils i tranquil·les, és la malea. Ja sabeu, argilaga, romer, què més? Coscoll, matissa, també de vegades la fusta de la poda de l'Andeler i també de l'olivera, per favor, això, suspesos, suspesos. Nosaltres sempre hem preferit la malea per les seues millors qualitats. I no us podeu imaginar el trànsit de carros de llenya que havia, i mossos, aprenents, i en el moment de la cocció, les flames que eixien per la boca d'alimentació cada vegada que es tirava un gavell. Anem a explicar-vos el procés de fabricació de la ceràmica ací a la fàbrica. És un procés prou definit amb els passos. El primer és la decantació de les terres. En aquest, el que fem era llevar tota aquesta part que era molt pesada, com les roquetes que ens trobàvem, o aquesta part més lleugera, els materials que eren com les fibretes vegetals, la palla o algunes fulletes que trobàvem. Tot això feia que tinguera una argila purificada. I ara ja podíem dir que anàvem a una feina molt pesada. Sabeu quina és? La de pastar el fang. Era una feina realitzada a mà tradicionalment. Aquesta feina va donar lloc a una frase feta. Enviar algú a pastar fang. Sí? Aquesta és la que ja tindríem una vegada l'hem pastat. I ara donaria pas a l'altre següent, que és el de donar-li forma a la peça. Per això, encara que sí, en aquest forn, també hem d'utilitzar altres formes, com per exemple el torn, com en la pel·lícula de Ghost. També s'ha utilitzat els mobles. Mireu, aquesta és una sabateta. Ho veieu? Va tindre molts avantatges. En primer lloc, ens permetia tindre totes les mateixes dimensions de les peces. A més, més velocitat. I per últim, també aconseguíem tindre peces molt més complexes. I ara ja, una vegada feta, passaríem a la primera cocció. La primera cocció era una anomenada bescuit, el bizcochado en castellà. O també l'anomenaven l'escaldat, que també va donar lloc a una altra frase feta. Sí? Doncs ara va el pas de la decoració. A la Real Fàbrica primer tenim això que és el biscuit o bizcochado en castellà, ¿no? Pues lo primer que tenim que fer per a començar el procés de decoració és esmaltar la peça biscuitada. Així que li tirem l'esmalt líquid blanc que seca molt ràpidament i dona pas a esta figureta que és la que no és sucre, no és sucre, això és esmalt. Que després li puja la temperatura i ja sabeu, no? Com se queda bonito, Esta le agrada la ceràmica. La qüestió, què hem de fer després? Ja podem decorar amb el dibuix decoratiu. Molt bé, i així a la fàbrica utilitzem els estergits per a dibuixar. Sabeu que és un estergit, no? Un full de paper de què? ¡De ceba, por favor! Esto van a suspender, tú sí que sabías eso, ¿no? Sí. Van a suspendre, mira. La qüestió és que fem el dibuix, d'acord? I amb una agulleta anem fent un seguidet de punxetes i fraets per tot el dibuix. Agafem la peça esmaltada i anem a utilitzar una miqueta de carbó vegetal en pols. Anem així, la polseta passa pels foraets i a no ser que siga que me les ha vingut, estarà així. Bueno, anem a imaginar que està, d'acord? La qüestió és que ja una vegada tenim el dibuix, arriba el moment del pintor, que aplicarà els colors amb un pincell especial fet de pèl de... Sabeu de què és este pèl? El pincell? ¿De cerdo mateix? No, de cerdo, per favor! El cerdo va perdido. Mira, això està fet de barba de
D'ovella, de cabra. De xoto! De xoto! Per què? Perquè el pèl de la barba de xoto és més finet i més rígid. Aleshores podem fer estos dibuixos tan precisos. Així que queda molt bonic, no? La qüestió és que ja tenim la peça. La segona cocció, que és la més delicada, clar, perquè arribats a una temperatura, els colors i l'esmalt es fonien. I clar, si en aquest moment dues peces entraven en contacte, s'apegaven i no es podien separar i s'haurien de llançar al fem. Aquesta cocció es posava en caixes de ceràmica refractària, així, apilades, perquè no entraven en contacte, com has dit, i les portes de la cambra, tant la de dalt com la de baix, es sellaven. Fan, rajoles refractàries, tamo... Algú sap què és el tamo? No? És com la part que sobra de... Sí, de la pell del cereal, la part que sobra. Hi ha una dita a l'Alcora que està relacionada amb el tamo. No la coneixeu? Vosaltres sou d'ací? Sí. Ui, examen, examen. La dita és, estar fet tamo. I estar fet tamo, què vol dir? Què vol dir? Que estàs cansat, que estàs fet... Estàs fet pols, molt bé, molt bé. Diem que no sabia què volia dir. Ja. Doncs després d'aquesta segona cocció, s'ensenyava també els solars de la cambra i la boca d'alimentació, perquè clar, és molt important quan puja la temperatura, però també com es refreda el forn per a que la cocció passi. I esperar que Graves no haya ficat la mà enmig. Clar, ara ve el moment més divertit, que és esperar a que tot hagi bé i clar, mira. Aquestes peces, quan la cocció estava bé, es posaven en caixes de fusta de les finals de Viscabella. Mira. Ui. Això no veu. Això